Per a nosaltres, hissar bandera de qualitat significa que continuem dedicant tots els esforços de la ciutat, esforços col·lectius i compartits, no sols el públic, sinó també del sector privat, per continuar fent de la nostra platja una de les destinacions turístiques favorites de tot el territori espanyol. Però també volem pujar la bandera de la seguretat. Gandia ha fet els deures, Gandia ha presentat a la Generalitat Valenciana el pla de contingència. Hi ha molts recursos posats en marxa, entre ells la policia local. Hem doblat la seva presència, informadors i auxiliars de platja que ens ajudaran recordant-nos quines són les normes que tenim que seguir. Més que mai és necessari que hi hagi vacances aquest any i que la gent aprofite per poder estar amb les persones que estima en un espai tan magnífic com és Gandia o com en general tenim en tota la Comunitat Valenciana. Nosaltres parlem de Mediterrani viu i segur. Això és el que és oferta a la Comunitat Valenciana i el que oferta Gandia. Va ser un estiu més complex que altres, però el sentiment de la gent de Gandia i del conjunt de la Comunitat Valenciana respecte a les persones que venen és el mateix. Benvinguts a tots aquells a qui sa casa venen. I la responsabilitat de les administracions és facilitar que se pugui conviure en aquesta situació tan complexa. Crec que l'Ajuntament de Gandia és un exemple en això i espero, per tant, que aquest estiu sigui un estiu dins de les limitacions que tenim el millor possible per a tots i per a totes. I avui també presentem el projecte La Morada. És un projecte valent i ambiciós que el que ha fet ha sigut tallar al trànsit una artèria tan important com és la primera línia de la platja de Gandia, el nostre passeig marítim Neptú, per a facilitar que la ciutadania pugui mantenir les distàncies de seguretat. Aquestes propostes, aquests projectes ens converteixen en una ciutat més sostenible, més resilient, més segura i que garanteix la qualitat de vida dels seus ciutadans i també dels seus visitants.